9:41, et diu Antoni Sella en el seu quadern de camp de les pàgines de l'ECO, i gairebé ho titula d'aquesta forma, que estem a l'any Cèlia. La Cèlia és la Cèlia Sánchez Mústic. Vàrem deixar una conversa amb la Cèlia Sánchez arran de La taula del mig, d'aquell llibre de poesia que ens situava gairebé, doncs això, en el centre d'un cafè i al costat de la vida quotidiana de cadascuna de les taules i de totes les històries que podien confluir en un cafè, en la taula del mig d'un cafè. En la vida de Cèlia Sánchez han passat des d'aleshores moltes coses, però les més recents han vingut gairebé cavalcades. Per un costat, el Premi Vicent Andrés Estellés de Poesia per On no sabem, en el marc dels Premis Octubre, que es van celebrar fa 4 dies. Se sabia la notícia no aquest cap de setmana, sinó l'anterior, i per l'altra, que d'una forma, amb aquelles informacions que van volant així de boca a orella, l'Ajuntament de Sitges ha decidit atorgar a Cèlia Sánchez Mústic la Ploma d'Or del 2010. Cèlia, bon dia, bona hora. Hola, bon dia. Quin any aquest, Què tal? Sí, bueno, jo crec que existeixen, no?, les ratxes, també, i que, en fi, està comprovat, tant en un sentit com en un altre. Doncs sí, aquest any va començar, de fet, amb el Serra d'Or a l'abril, sí. El Vicent Andrés, la Ploma d'Or, doncs, escolta, per què ens hem d'enganyar? Jo estic molt contenta. Quan un s'ho mira amb una certa perspectiva, perquè hem de suposar que la Cèlia, i en alguna ocasió ho havien comentat, com tants d'altres escriptors, poetes, poetesses, comença una trajectòria personal vital i no sap mai què passarà amb tot això. Quan succeeixen coses com les que han succeït aquest any, un troba una certa explicació, la feina, el treball, agrada o no agrada, hi ha una mica de fortuna, hi ha què? Jo crec que és una mica de tot. Intervé el factor sort, potser, o atzar, o com li vulguis dir, però en una mesura important intervé la feina, intervé les ganes, l'entusiasme. Llavors jo crec que són coses que van confluint i que és com un encaix, no?, com un puzzle, i que potser un dia, quan entra l'element sort, doncs potser algun dia aquelles peces s'ajunten i passen coses maques, no? Igual que a vegades és a l'inrevés, o sigui, però sí, crec que és el fruit de treball, i més perquè, bueno, a mi m'agrada que aquestes coses m'arribin, per exemple, quan després de molts anys de fer feina i de constància poètica i de ser aquí, no?, i de ser al peu del canó, perquè si venen molt, molt ràpid, doncs te les creus massa, i si venen molt tard, quan ja ets molt vellet o velleta, doncs llavors també tens el dubte de dir, bueno, clar, són les típiques coses que es fan per consolar, per dir-ho així. Sí, llavors diguem que el moment, per mi, penso que és un signe bo, no? Esclar, en un any de tants premis i reconeixements, en més d'una ocasió hem escoltat també escriptors, poetes, no direm que reneguin dels premis, però que en recelen força dels premis. La Cèlia, com ha viscut tot plegat, i gairebé podríem marxar a l'any passat també, quan li donaven un premi precisament, en aquest cas, si no recordo malament, era el Lola Anglada, o un premi relacionat amb una... Era l'any passat, el Nadal de l'any passat? A mi. A tu. Així de proper, podia ser el 7 lletres, exactament. Amb el no i sí, això mateix. de narrativa, sí. Això mateix. És a dir, amb els premis, quina importància han tingut en la vida de la Cèlia, i fins a quin punt ella n'ha estat recelosa o no del que podia passar en els premis, havent escoltat tantes coses? Jo no n'estic, almenys, més recelosa del que puc estar-ne de qualsevol altra cosa de la vida, no? Però jo, per mi, ha sigut... O sigui, evidentment m'he presentat a premis que no he guanyat, naturalment, no?, com tothom. El que passa que hi ha gent que... Això ho comentàvem amb persones, hi ha gent que potser el fet de presentar-se a un premi doncs li representa una mica de trauma, perquè, en certa forma, doncs, es fa il·lusions de guanyar-lo, que és una cosa que a mi no em passa mai. Sí, jo envio uns exemplars, tampoc ho faig massa, però vull dir, de tant en tant, si penso, bueno, em presentaré amb aquest, que tal, envio els exemplars i després me n'oblido completament. I de fet, en l'octubre me'n vaig oblidar tant, que quan em van telefonar a les 12 de la nit per dir-me que l'endemà havia de ser València a les 11, doncs em van agafar
en pilotes, no, sí, perquè no sabia ni la data que era i ni res de res. Que és la manera més... Més bonica, no? Sí, clar. Ara, si tu... I això que deies dels premis, jo crec que en general, i ho dic perquè jo també he estat jurat de premis, i allà on jo he estat jurat tothom ha anat amb una imparcialitat al 100% i tothom ha anat a fer les coses el millor possible. O sigui que és de suposar que... Intento suposar doncs, que tothom funciona així, i el que passa que tot això de la literatura i de la poesia encara més depèn no ja de la qualitat de les obres i de tal, sinó del gust personal de cada membre del jurat, de les tendències, d'infinitat de coses, no? I llavors, clar, és difícil. Per això sí que hi ha un factor de loteria, naturalment. Sempre, però, ens han dit que la poesia té un punt de tan personal, un pèl complicat per establir molt sovint la comunicació amb els lectors, però tenim aquella certa sensació que en el cas de la Cèlia hi ha una comunicació molt fluida entre la dona que vol dir poèticament allò que li ve de gust de dir i els lectors i les lectores que entenen perfectament allò que la poetessa els vol dir a través de la poesia, no? Sí, jo penso que dins del fet que la poesia sempre requereix una segona i una tercera lectura, sí, perquè no és el mateix que llegir una novel·la o que llegir el diari, i sempre el lector ha de... hi ha un esforç personal a fer, però penso que la meva poesia, doncs, mira, l'altre dia m'ho deia un amic parlant d'aquest llibre que ara premiat amb els Octubre, no? Diu, hi ha una barreja, diu, de simplicitat i de profunditat, que és com la quadratura del cercle, no? Llavors, aquesta part de simplicitat fa que la part de profunditat, doncs, entri, potser més bé, que potser la poesia d'altres poetes que són fantàstics, vull dir, en fi, els quals jo em trec el barret, però que potser hi ha un pont amb el lector una mica més complicadet. No? Ho dic perquè la Cèlia sempre ha tingut, està clar que qui més qui menys ho pot dir, no? Però d'una forma molt directa i molt explícita sempre ha defensat aquesta necessitat que m'entenguin allò que vull dir els qui em llegeixin i que d'alguna forma doncs, s'estableixi d'una manera ràpida aquesta comunicació sobre el que has volgut dir, com ho has volgut dir, etc. No? Sí, almenys dins del que sigui possible, perquè sempre cada lector també és com un altre poema, no? O sigui, un poema pot ser llegit de tantes maneres i, de fet, totes certes, o sigui, totes, cap d'equívoca. Un poema el pot llegir una persona, una altra, una tercera persona, i tots feien unes interpretacions o uns matisos diferents en la lectura, i tots són bons, de fet, perquè implícitament també hi són, no?, en aquella idea, en aquella... O sigui que és molt curiós, però, home, el que sí que no m'agradaria, doncs és això, no? És que estiguessin blindats els poemes i que no es poguessin... Sempre hi haurà algú per qui estaran blindats, sempre, però això és inevitable, però això és com totes les coses de la vida. És com les persones, hi ha persones amb les que tenim química de seguida, altres que ens costa més, i altres amb les que potser estan blindades per nosaltres i potser per altres no. I els poemes doncs és igual, però sí que m'agrada, clar, també la comunicació i tant. Ens havíem quedat en aquella taula del mig fent-nos l'efecte i fins i tot la seva presentació pública així va recórrer, que estàvem doncs això, en un cafè, en la vida quotidiana, on no sabem què explica. On no sabem, potser és un llibre que se situa... O sigui, sense moure'm jo crec que es reconeix, igual que en els altres llibres, la meva veu, no?, poètica, però potser se situa en uns espais una mica menys físics. O bé va alternant poemes que són històries o que són idees molt properes, amb un fons de realisme, amb d'altres que potser fins i tot en diria més còsmiques, no?, però d'una manera natural, perquè en el fons l'essència del poemari és justament això, que no hi ha diferència entre una cosa i una altra. O sigui, el més gran connecta amb el més petit, com de fet ja diu una citació que poso al davant del llibre, que la vaig treure d'una pel·lícula
que era allò de l'increïble home minvant, Mm. que les últimes paraules de la pel·lícula, doncs, ara no sé exactament com són, no? Però que venen a dir això, que quan arribes a la partícula, a la cosa més ínfima, Sí. és com si hi hagués una porta que et connectés una altra vegada amb la grandiositat, no? No hi ha mesures. Llavors, aquests poemes jo diria que tenen una atmosfera, potser en comparació a la taula del mig, potser una mica més això, més etèria, no? Potser amb un puntet més filosòfic, per dir-ho d'alguna manera, també, i més fràgil, més de fragilitat, d'incertesa, reflectida també en la forma de ser del poema. Com en algunes... És una atmosfera, Sí. és com són com més... com si l'habitessin una mica, no sé. Com en algunes ocasions ho hem comentat amb la Cèlia, eren poemes que estaven dins el calaix, alguns d'ells, o no? Sí, perquè jo no faig mai... no em proposo mai fer un llibre de poemes. Jo faig cada poema en el moment que necessito fer-lo. I aleshores va parar al calaix, com tu dius. I clar, potser tens 40 poemes, però aquells 40 poemes que per nombre, per quantitat, podrien formar un llibre, Sí. no el poden formar per una qüestió d'estil, no? No el poden formar per una qüestió De coherència entre tots ells. coherència interna entre els poemes. I aleshores va passant temps, i fins que arriba un moment que ja és una cosa gairebé inconscient, no? Que es fa sola. T'adones de quins poemes volen formar un llibre. I precisament ara, tinc aquest i en tinc un altre de llibre, també, inèdit, completament diferent d'aquest. I aquest, on no sabem, doncs, jo penso que sí, que volia ser un llibre, i bé, doncs, si ja els d'octubre han cregut que també ho era, doncs, fantàstic. Algú pensarà que el calaix de la Cèlia Sánchez és un calaix inesgotable. Doncs mira, jo també ho penso. Perquè més o menys d'una forma, home, diríem que bastant prolífica, van sortint coses d'aquest calaix, Sí, sobretot en poesia. Veus, en canvi, per exemple, novel·la. Vaig fer 2 novel·les, sí. Però ara per ara ho tinc malament per escriure novel·la, perquè es necessita doncs, una infraestructura diferent de temps, del que jo ara no disposo. I a part que no hi ha la necessitat imperiosa de fer-ho. Tinc també un llibre de contes que sortirà, doncs, també, no sé, d'aquí un any o 2, el que sigui, ja està paraulat. Però sobretot poema sí, perquè el poema ja sorgeix per mi d'una necessitat vital i a més de tota la vida, antiquíssima, no? O sigui, ja des que tenia 8 anys, suposo que cadascú troba la seva forma, les seves armes de defensa pròpia, les seves catarsi, les seves... Jo, per sort, l'he trobada en l'escriptura de la poesia. I la poesia, doncs, per mi és un misteri, és màgia, i a més t'atrapa, et busca ella a tu, no la vas a buscar. Jo tampoc m'he trobat mai dient, ara, a veure, és que ara hauria de fer un poema, no? A veure, en què em fixo? No cal. I si passa temps que cap idea d'aquestes no et busca, doncs tampoc t'angoixes perquè saps que és qüestió de temps, que vindrà, no? Però és una cosa que està en l'aire, que està, i per mi és fascinant. Doncs ens queden encara 2 qüestions relacionades amb la nit de Premi Sitges. Per un costat, doncs aquella paradoxa de la vida, Cèlia Sánchez Mústic presentava l'any passat el Premi Trinitat Catasús al seu amic Fernando Guillén, perquè Fernando Guillén no podia ser a la vetllada de la nit de Premi Sitges, i la Cèlia va prendre la paraula en aquell moment, i què li hauria de dir? Que un any després prendrà la paraula, òbviament, per rebre la Ploma d'Or que atorga l'Ajuntament de Sitges a partir del suggeriment del Consell de Cultura de Sitges. 2 coses òbvies que sempre es pregunten en el cas de la Ploma d'Or. Una, que és tan simple de preguntar com no sabem si fàcil o no de contestar. Per què escriu la Cèlia? Per què escric? Sí. Jo crec que és el que t'he dit abans, escric perquè ho necessito. I el meu cervellet doncs, ja està així configurat o programat o com sigui, perquè aquesta necessitat surti doncs, a través, mitjançant l'escriptura, no? I escric perquè ho necessito, no podria deixar d'escriure. Si no és que
perdo 3/4 de les neurones i em lliguen les mans i doncs no podria, inclús sense paper, sense bolígraf, sense ordinador, pots escriure. Escriure mentalment. Clar, clar. Una altra cosa seria el problema de la memòria, aleshores, per recordar. Però és igual, el fet de crear a través de la paraula, de crear, no només d'escriure en el sentit, no, sinó de crear literàriament, poèticament, doncs és una necessitat. D'acord. Segona qüestió, aquesta vinculació amb Sitges, que molts coneixen i molts segurament potser no coneixen tant, ve de quants anys enrere, Cèlia? Doncs de molts, perquè jo fa com 10 anys que visc a Sitges, però justament vaig venir a Sitges perquè ja hi havia una vinculació anterior a través de la meva família, i la meva mare, doncs, sempre ha sentit com un amor molt especial per Sitges, no? I es va passar anys, i venien amb una amiga seva, venien els caps de setmana. Llavors ella, la mare, doncs, ha tingut diverses malalties, ha estat molt greu, i fins que va arribar un moment que ens vam plantejar marxar de Barcelona, i les paraules seves van ser: jo no podria anar a cap lloc que no fos Sitges. I, de fet, jo m'identificava totalment amb això. I tant era aquesta vinculació que jo, quan vaig publicar el primer llibre de poemes, el primer, La cendra i el miracle, jo vaig voler fer una presentació a Sitges. I en aquell moment és que no hi tenia ningú aquí. Però, clar, era tan... en el fons, de vegades penses, no sé, és com una premonició, no? O bé a l'inrevés, que el fet de voler una cosa, d'estimar-la, doncs fa que aleshores després succeeixin les coses, no? Causa-efecte. Però vaig voler fer una presentació i recordo que la vaig fer allà al Palau Maricel, i que em van posar una banderola d'aquelles al cap de la vila, sí, que em va espantar molt, perquè quan vaig arribar a Sitges i vaig veure allò, dic, home, a veure, jo volia fer una presentació a Sitges, però no que em posessin una banderola, perquè ara això em compromet molt, ho he de fer molt bé. Aquella banderola recordo que va ser com un trauma, quasi, no? I va ser molt maco. I després, amb un altre llibre, amb el Diagnòstic Lluna Nova, també, molt abans de venir a viure aquí, també vam fer una presentació a la biblioteca, per la mateixa raó, perquè em feia... Ja, inconscientment, ja era com el meu segon poble. Doncs, en el fons, hem unit dues coses. Escriu perquè ho necessita i viu a Sitges segurament perquè ho necessita també la Cèlia Sánchez. I després de la Ploma d'Or és que encara ho necessito més, i ara ja no hi ha qui em tregui d'aquí. Cèlia, moltes felicitats. Gràcies. Escoltaran vostès a la Cèlia Sánchez Mústic el dilluns que ve, quan els passem, com no, l'àudio d'aquesta nit de Premi Sitges. I fins la propera, Cèlia, moltes gràcies. Fins la propera. Adéu-siau. Són les 10 del matí, notícies en connexió en Com Ràdio. En 5 minuts tornem, l'Hora d'Europa. Fins ara mateix.